Soc Gaspar Caballero, voluntari de Projecte Homo Balears a dins diverses tasques allà on me demanen, fonamentalment amb aspectes relacionats amb la comunicació. I és perquè del voluntariat, és perquè a dins la meva vida i a dins la vida crec que de totes les persones se solen fonamentar 4 etapes. La primera és l'etapa de l'aprenentatge, allà on estem adquirint unes competències, uns coneixements, unes qualificacions. La segona etapa seria la desproduir, treballar, fer patrimoni, fer una casa, fer una família, aquests aspectes que ens consoliden com a persona humana. Però la tercera etapa és una etapa molt important. La tercera etapa és el servei a la col·lectivitat, és el servir a la societat, és el servir a les persones que més ho necessiten. I quan tu has complert o has omplert aquestes primeres etapes de l'aprenentatge i de la producció, després pot servir. En certa manera, donar una mà amb voluntariat, abans de la quarta etapa, que seria el descans, és fonamental. I això t'omple la vida i te dona sentit a la vida.